Premi a l'entitat més activa en la promoció del Penedès 2010. Acadèmia Tastavins del Penedès. L'Acadèmia Tastavins Sant Humbert és una entitat fundada el 1964 i té com a missió divulgar la cultura del vi i la promoció dels vins del Penedès i el seu territori. Doncs si sapiguessis la felicitat que tinc i que sento de presidir en aquests moments l'Acadèmia Tastavins és una que és molt difícil d'explicar, perquè amb les experiències de tota la gent que hem tingut durant tots aquests anys a l'Acadèmia, recollint totes aquestes experiències, ens ha sortit el vi jazz. I el vi jazz penso que és l'invent més maco, més pràctic, més positiu que s'ha fet al Penedès en els últims anys. N'hi ha d'altres que també han estat, però aquest realment jo penso que és acertadíssim. Amb 3 dies de festa i amb una inversió de 300.000 euros tenim un impacte econòmic d'1.300.000 euros. El Festival Vi Jazz és una iniciativa de l'Acadèmia Tastavins iniciada l'any 2006 i que compta amb el suport de Caixa Penedès. En només 5 edicions s'ha convertit en un referent de promoció de territori. Tenim un gaudi del territori, una explosió de visitants que coneixen els nostres vins, que coneixen l'escultura del Llimona meravellosa que tenim a la cripta, Sant Sebastià dels Gorgs, un monestir romànic, que era on tenia que ser enterrat en Mir de Geribert, que estava renyit amb els comtes de Barcelona i Salvavic, preciós, un romànic que és desconegut al mig del Penedès, al mig d'aquestes vinyes, al mig d'aquest paisatge. I tot això es descobreix gràcies al vi jazz, que marida amb aquesta música meravellosa, que té tants matisos com és el jazz. El vi jazz s'aplega en la cultura de la música en viu i la cultura dels millors vins d'aquesta terra. Anualment aplega milers de persones a Vilafranca del Penedès. Suposa un destacat motor econòmic, un dinamitzador de l'enoturisme, l'hostaleria i el comerç local i ha esdevingut avui un dels principals elements de promoció de la marca Penedès. La Caixa Penedès sempre ha estat al nostre costat, la DIO Penedès sempre ha estat al nostre costat, l'Ajuntament sempre ha estat al nostre costat i totes les altres institucions, tots els sponsors que tenim cada any rere any al costat nostre. Per tant, moltíssimes gràcies a tots i que per molts anys que encara no tenim res guanyat, que no hem aconseguit absolutament res. Quan celebrem les bodes de plata, que jo encara tindré una miqueta menys de cabell, aleshores brindarem pel vi jazz que el tindrem assolit del tot.